La de les Preses és una de les piscines que ha obert aquest cap de setmana a la Garrotxa i a més ho ha fet amb unes temperatures pràcticament d'estiu. Això ha fet que no només el cap de setmana, sinó també aquest dilluns a la tarda, aprofitant la jornada intensiva, moltes famílies s'hagin apropat. I aprofitar era els dies d'estiu que fa calor i clar, no es pot estar al carrer donant voltes, llavors la piscina és la millor opció per als nens i no tant nens també. Perquè normalment obrien per Sant Joan, i aquesta setmana doncs, han obert una setmana abans. I com que les escoles fan intensiu els matins, doncs hem aprofitat per venir avui. En lloc millor que l'aigua, el bon temps i les temperatures estiuenques han atret molts usuaris a les piscines garrotxines que ja estan en marxa. Tot i que la majoria obriran per Sant Joan, a les Preses han avançat el tret de sortir de la temporada, amb un inici que no ha pogut ser millor. Evidentment, el temps és el millor aliat per les piscines per començar amb èxit i, per tant, d'aquí ve que l'assistència el diumenge gairebé va arribar al 100% del que en aquest moment podem assolir. Per tant, molt contents amb totes les mesures que fan falta. És un complement molt especial a la piscina de les Preses, és un punt neuràlgic els estius. Aquesta activitat anirà més en els propers dies amb els cursets de natació, el casal i les brigades joves. Igual que l'any passat, tots els usuaris hauran de seguir les mesures del Procicat per entrar a les instal·lacions. Al web de l'Ajuntament de les Preses es pot consultar al temps real l'aforament del recinte.